sé si ho he fet bé, això. Sí, està gravant ja, no? Sí. Mireu, aquí us presento. No sé com presentar-vos, però serà el nou fitxatge que vindrà a viure a casa, que li farà companyia a la Lluna. Ara està molt neguitós, perquè l'he portat de la mama, de la seva mare, però aquí fem les presentacions amb aquest rosset. Aquest és un mascle rosset. Està espantadet, pobret. Aquest està espantadet? Sí, està espantadet, sí. Molt espantadet. Hem vingut amb la moto i he vingut aquí a la casa on me'l donaran, quan ara estigui ja criat per la mare. Ara miraré fer un altre vídeo que ho veieu de com pot ser. Volia ensenyar-vos així. Ja ho veieu com està. Volia fer les presentacions oficials, perquè encara, de moment, no he decidit quin nom posar-li. Si em doneu alguna idea, ja prendré la decisió. Ara ja li tornaré amb la mare, perquè la mare estava molt neguitesa, i ja me'l donaran, que ja m'han confirmat que ja me'l donaran quan estigui ja criat. Mireu quina cosa més maca. Quina cosa més maca. És un mascle, és un noi, aquest, per fer-li companyia a la Lluna. Vinga, ja està.